El període que va de 1820 a 1840 és un període de grans canvis per Menorca en general i per Maó en particular. D'una banda, si ens fixem en l'àmbit polític, ens trobam que és el moment de ja la crisi definitiva de l'antic règim, amb els diferents intents d'implantació d'un règim liberal. El primer, després del període de la Constitució de 1812, serà l'anomenat trienni liberal o constitucional de 1820 a 1823. Tindrem la darrera restauració absolutista, que es coneix amb el nom de dècada ominosa entre 1823 i 1833, a la mort del rei Ferran VII, i després ja la resta de la dècada dels anys 30 serà ja la implantació definitiva del sistema liberal, que pel cas de Menorca suposarà la liquidació definitiva també de les velles institucions forals menorquines com el sistema municipal de les universitats. Per tant, políticament és un període turbulent en què hi ha l'enfrontament entre els partidaris de l'absolutisme, alguns d'ells ja que opten després, ja en els anys 30, per candidat carlista a la corona espanyola, i els liberals amb una via com a intermèdia que podríem dir dels que encara s'adhereixen a un cert reformisme il·lustrat. Si anem a l'àmbit econòmic, també els canvis són grans i molt dràstics. L'any 1820 entra en crisi tota l'economia d'esport de Maó, que es fonamenta amb el comerç de reexportació de cereals. El decret de les Corts de 1820, d'agost de 1820, que prohibeix la importació de blat estranger a Espanya, suposarà el primer cop mortal per la marina mercant maonesa, que es dedica precisament a aquest negoci, comprant el blat de l'Imperi Otomà, del Mar Negre, del que ara serien els ports de Rússia i Ucraïna, del Mar Negre i també del nord d'Àfrica. Serà una decadència lenta, no sobtada. De fet, en el quadre que ens ocupa encara veiem l'activitat de mesurat de blat en el port de Maó, però que al cap i a la fi serà ja irreversible. Això implicarà una gran crisi que es manifestarà també amb una emigració de milers de menorquins cap a Algèria a partir de 1830 i a la llarga propiciarà un canvi de model econòmic que ja es posarà en marxa en els anys 50 amb el que serà la industrialització. Canvis socials també. Passàvem d'una societat estamental a una societat de classes on durant aquest trànsit l'estament o el grup social que en surt més perjudicat és precisament l'Església, que perd part del seu ascendent, i especialment els ordes religiosos, i en concret els masculins, que experimenten la desamortització de Mendizábal. És un altre detall que podem veure en aquesta pintura, en què encara surten frares, tot i que el quadre està datat en 1835, aquest any que es va produir precisament l'exclaustració. Per tant, una sèrie de canvis polítics, econòmics, socials, també es va canviant la mentalitat que ens donen ja la porta oberta cap a la Menorca contemporània i que, d'alguna manera, encara la pintura que ens ocupa es manifesta algun dels elements d'aquest món que està morint, però que ja comencem a albirar un altre que comença a néixer.